t'agrada. A veure si ara li agrada. Durant el passat ple de l'Ajuntament de Biar del mes de desembre es van aprovar els pressupostos municipals per al 2015. Uns pressupostos que, tot i la seva importància, no han comptat amb la participació de la gent, del poble. Com seria un mecanisme fonamental de participació ciutadana, com per exemple realitzar uns pressupostos participatius. Agafem la Gran Via en Girona interior, retallem la C-17, el carril de l'esquerra, els radars a la dreta. També lamentem que els 95.000 euros que s'han invertit per a millores en l'Avinguda d'Alacant i els poliesportius municipals que corresponguen més bé a interessos electorals que no a millores per als veïns i veïnes i per al poble en general. Pensem que és un fet que tampoc no recullen els pressupostos municipals d'enguany. Hi ha una vaca despistada, just a l'última corba a l'esquena de Tona, i al final, com cada vespre, una parella de Mossos a la rotonda. En definitiva, des de la CUP pensem que la política la fa el poble i l'ha de fer el poble, que els diners no ixen del no res, sinó que ixen del nostre treball i del nostre esforç. I és molt important que la gent i els veïns i veïnes prenguen consciència per a poder capgirar la situació d'injustícia social i econòmica a la que ens someten els nostres governants. Per a la CUP, la justícia social i la sobirania són elements centrals del nostre programa polític. En les nostres propostes, entre altres, seria que l'Ajuntament ha de crear llocs de treballs de serveis privatitzats i també que ha de promoure la creació d'empreses públiques i cooperatives. També ha de crear les condicions per recuperar les cases buides del casc històric. També cal crear un observatori del territori per poder gestionar i recuperar terrenys agrícoles i forestals abandonats. Recuperem l'Ajuntament com a ferramenta del poble i capgirem la realitat que ens envolta. Volem arribar per la porxada, demanarem de tot. I si no podem pagar, com pagui l'alcalde, farem un cafè que haurà vingut amb vaixell des de Nicaragua i després marxarem perquè ens toquin els aires de Sant